L'Hospitalet de Llobregat no ha estat triada en va com a ciutat per celebrar el míting d'iniciativa on es tractarien majoritàriament els punts del programa electoral que fan referència al món laboral. El candidat Joan Herrera va comparèixer a l'acte acompanyat del número 3 a les llistes per Barcelona, Jordi Miralles. Herrera va citar l'Hospitalet com a ciutat on l'exministre de Treball Celestino Corbacho havia estat alcalde i on no nega la seva bona tasca com a alcalde, però carrega sobre la mesura impulsada per l'exresponsable de Treball referent a la reforma laboral i de pensions. Catalunya o és industrial o no serà. I a Catalunya, la gent d'esquerres i ecologista, la gent d'Iniciativa Verds i Esquerra Unida, el que hem de dir és que volem indústria, i indústria de futur. I perquè hi hagi indústria de futur i amb nous sectors, el que necessitem és que els sectors que alguns diuen madurs, el que facin és continuar, i continuar per canviar, i continuar per continuar, i continuar per generar treball. Amb la presència d'altres líders ecosocialistes, l'acte també va comptar amb la intervenció del codirector de la pel·lícula Tapas, Juan Cruz, que va donar suport a la candidatura d'Herrera. A part, també va comparèixer un representant del Sindicat de Treballadors de la Comesa, l'antiga Pegaso, que ja està aplicant el tercer ERO des de l'any 2008 i que entre els treballadors assistents a l'acte representava una part dels 400 treballadors que han signat un manifest. Doncs els joves han de votar la iniciativa per una raó, perquè els joves és a qui li afecta més una política i un escenari d'inexistència de polítiques socials, de retallades socials, perquè la gent jove és el que li afecta un estat del benestar escarransit, perquè la gent jove és la que necessita polítiques educatives actives i polítiques d'ocupació actives, i no aquests contractes ni del senyor Mas, que ni cotitzes ni cobres, i per això s'ha d'anar a votar. És més, la gent jove, si passa de la política, el que es trobarà és que la política acabi passant de la gent jove. Iniciativa per Catalunya Verds i Esquerra Unida i Alternativa es presenten amb Joan Herrera com a candidat. Tenen una política ecosocialista amb un pilar central basat en la sostenibilitat i busquen la superació del sistema capitalista. En matèria d'estat defensen una Catalunya amb dret a l'autodeterminació basada en un pacte federal plurinacional. En temes d'economia busquen impulsar una nova política fiscal i l'impuls del sector primari. Respecte a immigració podran votar els que superin els 300 residències. Sobre joventut proposen ampliar el salari mínim a 1.000 euros al mes i finalment en educació volen crear un model que situï Catalunya com a país capdavanter en inversions. A l'Hospitalet del Llobregat, ciutat on l'exministre de Treball Celestino Corbacho va ser alcalde, Iniciativa ha enfocat l'acte cara a les reformes laborals. Amb la signatura d'un manifest sindicalista i la presència de treballadors afectats pel tancament de la Comesa, el partit s'ha compromès a impulsar la indústria des de la defensa dels drets dels treballadors. Guillem López, B5 Televisión.